Si busques un espai per evadir-te, relaxar-te i descansar, Somni Fàbric, un indret màgic per connectar amb la natura. Hem transformat una antiga fàbrica de paper en un hotel singular, amb amplis espais naturals, spa especialitzat i un restaurant amb cuina experimental del Matarranya. Gaudeix d'una estada romàntica o d'un bon àpat a Somni Fàbric, a Valderroures. Més info, somnifàbric.com. Què tal? Els donem la benvinguda un dia més a l'Espai l'Entrevista, Canal Terres de l'Ebre. Estem ja pràcticament a les portes d'una propera Diada Nacional de Catalunya, d'un 11 de setembre, que com ja sabem des de fa anys sol ser una jornada molt reivindicativa, una jornada on totes les ànsies d'independència del nostre país surten al carrer i s'escenifica bàsicament amb la gran manifestació que tots els anys es fa a la ciutat de Barcelona. Una manifestació que enguany també es preveu que sigui multitudinària i a la qual l'Assemblea Nacional Catalana ja ha fet una crida, ja ha fet una crida a la participació que ara mateix els ensenyem en este anunci. Aquests últims anys ens han intentat vèncer i desmobilitzar. Pactar amb qui ens reprimeix i ens espia no pot ser el camí. No oblidem el nostre objectiu, la independència, que ja vam votar el 1er d'octubre. Fem-los saber que aquí no s'ha acabat res i que continuem als carrers, pel nostre futur, pels nostres drets, pels que ja no hi són, pels que han lluitat tota la vida. Aquest 11 de setembre per la independència, via fora, tothom als carrers. diada.assemblea.cat. Esta és la crida que es fa des de l'Assemblea Nacional Catalana per tal de participar en esta jornada. Via fora és el lema que s'ha escollit, un lema, per altra banda, un dels crits de l'edat mitjana que instaven a defensar la terra. Per tal de parlar-ne de com s'està preparant i quins són els últims detalls que s'estan duent a terme aquí a les Terres de l'Ebre, tenim els nostres platós a la senyora Pepita Boix, coneguda de tots vostès, que ja saben que és membre de l'Assemblea Nacional Catalana. Senyora Boix, ben tornada a Canal Terres de l'Ebre. Moltes gràcies per acollir-nos i donar-nos una via de comunicació per a totes les Terres de l'Ebre, que nosaltres, ja ho sap, encantats, és un plaer. Diem que el proper dia 11, des de davant de l'Auditori de Tortosa, sortiran els autobusos cap a aquesta manifestació de la Diada a Barcelona. Heu estat, me sembla que juliol, agost i els primers dies de setembre al Mercat de Tortosa, sí, fent inscripcions. Sí, sí. Com ha anat això, Pepita? Els primers juliol i agost molt fluixets, la gent no estava en la Diada, però aquesta última setmana ha sigut, bueno, motiu d'alegria, perquè no sabíem si ompliríem un autocar i ara anem pel segon, i ben encarrilat, esperem que s'acabi, que s'acabi d'omplir, n'hi queden unes quantes places, i han fet córrer els telèfons meu, el del meu company Joan Maria i de Miquel Frank, perquè si algú no d'això pugui contactar amb ells i agafar les últimes places que queden. Sortirem a les 11 del matí de l'Auditori. Si algú es decideix a última hora que ho prove, vagi a l'Auditori, a veure si encara li queda puesto. Confiem que no, però si pot ser, endavant, perquè a Barcelona fa falta gent. És la nostra idea fixa de que tots els anys és important, però tal com està ara la situació, és que està clar que no hem de baixar els braços. Ens poden intentar desanimar, ens poden decepcionar alguns, però això no és motiu per a dir ja no sóc independentista. Qui ho és, ho serà fins al final, fins a aconseguir-ho. 300 anys, que són molts anys, i continuem demanant-ho. És com el català.
Ens ho han prohibit, però continuem parlant. Pues això ho hem d'aconseguir. Ara parlarem una mica, després parlarem de la situació política. Vull saber també la seva opinió, el seu parer. Dieu que heu estat al mercat, ara ja no esteu al mercat. No, avui encara estem i demà també estarem. És a dir, fins demà divendres se poden fer les inscripcions al mercat, in situ al mercat. Sí. Per cert, la donació... Sí, la donació... Són 15 euros? 15 euros. Ah. Anar i tornar com tots els anys. A banda la camiseta, la samarreta? La camiseta és a part, si la volen o no la volen. Com que algú diu, oh, doncs no la tinc i ja no en trobo al mercat a Barcelona, tornaran a trobar a cada ruta de la manifestació. De les manifestacions, hi ha parades a l'assemblea per a poder dispensar les samarretes que algú no les han trobat per tamanys o el que sigui, o que s'han fet tard i no ho han trobat. Allí en trobarem. Per tant, recapitulant, estan a punt d'omplir el segon autobús de Tortosa, que sortirà el dia 11 a les 11 del matí, des del davant de l'auditori. Queda encara alguna plaça lliure? Alguna cap plaça lliure, que ningú es desanime, que vagi a provar-ho, perquè segurament ha pogut mirar per mala sort uns que no poden anar, han vingut i han tornat dos places. Què hem de fer? Home, doncs... No és un capritxi, tens una força amb això, doncs perdona, aquí tens els diners, ja l'omplirem, i si no, doncs mala sort. Però això no t'ha de desmotivar per a dir, oh, és que senyors, no hi ha motiu. Vostè està en contacte amb gent de l'assemblea d'altres pobles d'aquí de les Terres de l'Ebre. A banda dels dos autobusos que sortiran de Tortosa, vostè sap si de les Terres de l'Ebre hi ha algun altre autobús preparat? En Posta en fa un altre, que sortirà a les 12 del matí, i des de Flix ne fan un altre. El de Flix no sé l'hora de sortida, però sé que Flix ne fa un, en Posta en fa un, i nosaltres dos aquí. Per tant, seran uns quatre autobusos, aproximadament, de les Terres d'Ebre que sortiran, i a banda, evidentment, la gent que ja està a Barcelona... La gent que ja està a Barcelona, allò és que aprofitant que els fills estan a Barcelona, doncs ens anirem el dissabte, passarem dos dies a Barcelona amb els nets, i després tots anirem a la manifestació, que és l'important. Tot el lema que ja veiem en aquesta publicitat, se diu, via fora que tot està per fer i tot és possible. Li pregunto, senyora Boix, vostè creu que, donada la situació política actual, tot és possible? Li dic perquè des de l'Assemblea, per exemple, vam fer públic un comunicat on deien que facilitar la constitució de la mesa del Congreso de los Diputados, com ja va passar, per a vostès, era entrar en el joc de qui ens vol súbdits. I este no és, a parer de l'Assemblea, l'estratègia que ens portarà a la Constitució de l'Estat català. Per tant, és tot possible encara? Tot és possible. Tot és possible. Fa 6 mesos no crec que ningú s'atrevigués a dir que una vicepresidenta del govern se n'aniria a Brussel·les a parlar amb el senyor Puigdemont. El molt honorable president de la Generalitat de Catalunya. Això no s'ho pensava ningú. Va anar com a sumar, Va anar com a sumar, d'acord. D'acord. Però, és un gest, no? Tot i que no deixa de ser vicepresidenta. I és vicepresidenta. Evidentment, sí. De moment, en funcions. Però, s'ha de tornar a fer un govern. Si es fa un govern i guanyen els socialistes, notificaràs tu en compte del president i faràs algo que a ell no li ve de gust. Jo no dic que estiguem d'acord, però que tampoc ho ha dut bé malament. L'altre dia, Feijó, ahir, deia que el conflicte català s'ha d'arreglar territorialment. Fa 6 mesos, no, un mes abans, ni pensar-ne. En política, pel que es veu, és com es puges, no saps si plourà o no. Fins que no cau, no ho saps. Descaradament, la puja aquí ha fet molt de mal, però bé, perquè no hem de rebre aquest benefici d'una pluja satisfactòria per a l'independentisme. Vostè ara parlava d'aquest viatge de la senyora Susana Díaz a Brussel·les per a parlar amb el president Puigdemont. Sap que un dels temes centrals d'aquestes negociacions està sent l'amnistia. Hi ha partits que diuen que la verien amb bons ulls, i hi ha partits, clarament, que han dit que no en volen sentir ni parlar. Vostè pensa que si hi hagués aquesta amnistia, els partits polítics catalans independentistes estarien legitimats per a investir, en aquest cas, a Pedro Sánchez? Li demano opinió personal. No, opinió personal meva.
Els partits tenen una estructura, no viuen el dia al dia i per futur. Una amnistia beneficiaria a molta gent, i no dic els que estan davant, no, sinó que hi ha moltíssima. Moltes famílies, sí. Gent que és, jo li dic gent de perd, perquè vull dir, no es veuen representat dins d'un partit, sinó gent que l'1 d'octubre i quan les marxes i quan van protestar a les presons i tot, van ficar la seva cara, sense pensar les conseqüències de ficar la cara, i que després que allò els podria portar, bueno, hi ha estudiants que són llicenciats i que dius, és que tenen els penals tacats, tacats, no de sang ni, ni de bitllets d'euro, eh? Tacats perquè van sortir a l'autopista o van sortir a protestar davant les presons i en aquell moment els van identificar o no, per pel·lícules o el que sigués, o alguna cosa d'això, i aquesta gent pot entendre limitada la seva feina. Estan fitxats, diguéssim. Estan fitxats per sempre, però no per matar, ni per violar, ni per robar, sinó per ser ferms en les seues creències. Creuen que és un poble i que fa molts anys que estan lluitant per un desig, la independència. Per això no s'ha de ficar la gent a un racó i dir tu ja no tens possibilitats. Per tant, Pepita Boix, ho torno a insistir, no en nom de l'Assemblea, sinó Pepita Boix, sinó en nom personal, estaria d'acord en que una possible amnistia general facilités la investidura, en aquest cas, del president del govern d'Espanya, però no creu també que molta gent, potser independentista, s'acabaria de desanimar? Jo confio que no, perquè a què obliga una amnistia? Els partits que voten, que la pacten. Però detrás dels partits està el poble, que és el que ho està manejant les coses i és d'això. I si el poble diu, d'acord, al aconseguir l'amnistia, 4.000 famílies, no 4.000 persones, 4.000 famílies, no, és, qui no té fills, té un pare o té un nebot o d'això, ha aconseguit això, d'acord. Però tenim present que continuem en la... que si després d'això aixequem una pluma, doncs te poden tornar a identificar i dir tu tornes a estar fitxat, d'acord. Fan una neteja, però això no vol dir que s'hagi acabat. L'altre dia dia, no? Estos que diuen que lo volveran a fer, doncs sí. Anem a veure, la gent que anaven als banys abans, ara ja no, perquè bueno, se fiquen a la pista i banyen, un home anava a buscar una xica, la xica li deia que no, bueno, doncs tornava, anava buscant. Al final les pistes s'omplien. Per què? Perquè la persistència de dir ho torno i torno i torno, al final sortien a ballar. Donava fruit. Home, clar, és que sí, si dius, és perquè aquells han pactat, me quedo a quedar. No. Tu el que has de fer és dir, senyors, vostès han pactat i me n'alegro per la gent que es beneficia. Vale. Però nosaltres no hem firmat cap paper. Vostès s'han compromès en fer president en este. D'aquí 4 anys ne tindrem que fer un altre president. Si no és abans. Bueno. Per tant, el poble mobilitzat pot obligar, aquesta vegada ha sigut una casualitat tan quadrada que ni fet explícitament ho haguéssim pogut triar millor, eh? Perquè un pot més el PP o més abstenció, com alguns diuen, no, que el que passa a Espanya no mos embolica, doncs sí que mos embolica. Perquè, per desgràcia, estem a Espanya, eh? I d'ells depenem. Que ara es pugui parlar el català a les Corts, que es pugui mirar si es fa a Europa. Això són coses que han sigut casualitats. Donada la situació... Donada una situació molt quadrada. És que ni fet expressament no haguéssim pogut fer millor. Vostè ara parlava de persistència, eh? Ficava aquest exemple de les pistes de ball que al final s'acabaven omplint. Exacte. Vostès el que sí que han sigut o estan sent molt persistents és en aquestes concentracions setmanals, justament demanant l'amnistia de tots i la llibertat dels represaliats i exiliats,
que vostès no han parat ni el ple estiu. Aquest estiu a l'agost l'han fet. Sí, sí, i el setembre, el dia 4 de setembre que estàvem fent el curso Iris, estàvem a la plaça. Eren 15 persones, d'acord, però no hem volgut parar. A la plaça Alfons 12, vull recordar. Ah, sí, a plaça Alfons 12. Vull dir, és que jo sempre la plaça és la plaça. Vull dir, quan faig és la plaça. Vaig dir, companys, la setmana que ve no ens trobarem aquí, però tenim una cita més important, la tenim a Barcelona, a la plaça 1 d'octubre. Ha de desaparèixer el nom de plaça d'Espanya. Què vol dir d'Espanya? Que hem d'agrair que no poguéssim parlar la nostra llengua, que no tinguéssim trens com Déu mana, que els nostres pressupostos, després de mig any discutir-los, se complisquen només un 30%. Bueno, jo accepto que per qüestions professionals o d'estructures no es puguen complir tots els pressupostos. Bueno, doncs aquests diners, fiqueu-los en una butxa i l'any que ve seran aquests diners més els de l'any que ve. No, estem tenint un dèficit fiscal de 20.000 milions i tenim uns trens que bueno, cada vegada hi ha menys a que arribin a les Terres de l'Ebre. No això, demanem un hospital. Oh, és que... D'acord, jo dic que l'hospital és un lloc que més tard o més pront anem tots. Estarem tots, això és una cosa que estic segura. Millor que es pugui, no calgui anar-hi, però més tard o més pront farem cap. I que estiguéssim a un bon lloc, ben instal·lats, que la família per vindre't a veure no tingui que dir, abren, fill, porta'm allà dalt, que ta germana està allí i no puc. Que puguen anar tranquil·lament. Això és una cosa que és de primera necessitat, perquè el Coll d'Ampolla, que és la carretera simpàtica, no la salvaràs. No. Pots fer el pàrquing que vulguis, però la carretera simpàtica només n'hi ha una. I només hi ha un accés. Un dia que hi ha un problema allí, en una emergència, com va ser allò del canvi dels alfats, que veia els cotxes passar allà i haguem d'això, què passa? Un desastre. En tot cas, tornem a la manifestació perquè, culpa meva, ens hem desviat parlant de política. No, jo també. I li volia plantejar el tema de la manifestació perquè vostè diu acabarem a la plaça 1 d'octubre, però el que sí que és veritat és que la manifestació enguany surt de 4 punts diferents. Exacte. Que és el que volíem també que la gent sapigués. La manifestació sortirà, en aquest cas, de la Ciutat de la Justícia, exacte, de l'Escola Proa, sí, de l'Estació de Sants, sí, i de la Delegació d'Hisenda. Exacte. Perquè vostès diuen que representen els valors que ha de tenir la futura República Catalana, que són el de la llibertat, el de la llengua, el de país i el de la sobirania. Sobretot. La pregunta que li faig, Pepita, és la gent de les Terres de l'Ebre que vagi a la manifestació, sigui en els autobusos o sigui pel seu compte, pot anar a qualsevol d'aquestes quatre sortides o tenim un lloc especial? Anem a veure, la gent de les Terres de l'Ebre, el Camp de Tarragona, la gent, aquesta gent, estem encarrilats a la Ciutat de la Justícia. Val. No vol dir que tu digues, és que mon fill viu allà i me'n vaig a prop de casa d'ell. Som lliures d'anar, no hi ha una preinscripció ni res. Podríem anar al lloc que sigui. Però repartint la gent per les arribades a Barcelona, per la gent que ve de fora, se va decidir que les Terres de l'Ebre i el Camp de Tarragona sigués a l'Hospitalet, perquè era més ràpid per entrar a Barcelona. Això és el que van fer. I espero que s'ompliguin. Per tant, els ebrencs que aniran en els autobusos faran cap a la Ciutat de la Justícia i d'allí aniran fins a... Caminant fins a la plaça 1 d'octubre. 1 d'octubre. Podem dir un nom vell perquè la gent no es despiste. Sí, plaça d'Espanya. Per a la plaça d'Espanya, des de la Ciutat de la Justícia. Això pel que fa al dia 11, que sortiran els autobusos a les 11 del matí, Ciutat de la Justícia, plaça 1 d'octubre. Però aquí a les Terres de l'Ebre tenim un acte previ que a mi sempre m'agrada recordar als nostres espectadors perquè ho sàpiguen i puguem participar, i és que la comissió 11 de setembre de les Terres de l'Ebre, com cada any, com ja fa 15 anys, sí, sí, estan organitzant la marxa de les torxes per la independència a les Terres de l'Ebre. Recordem, surt a les 8:30 del vespre des del Castell de la Suda i va baixant amb una comitiva, podem dir festiva. Perquè... Sí, sí, festiva, festiva. Reivindiquem tot, però sempre en caràcter festiu la marxa de torxes. Participem crios, colles de graellers i els castellers. O sigui, és una cosa que és festiva, però que és molt bonica, però continua sent el mateix. Terres de l'Ebre,
independència o sobirania, o com li vulguis dir. Estem aquí i no mos trauran del nostre territori. L'hem de defensar, d'un modo o de l'altre l'hem de defensar, perquè si no el defensem nosaltres, ningú ho farà per nosaltres. La marxa de Torxes, la veritat és que també porta molta gent de fora. Sí, i és molt bonica. La baixada del costat, del castell, jo la primera vegada que vaig anar me va enamorar tant que vaig dir, i a més crido gent, uns amics de fora, dic, veniu, que a més després és bonic, és bonic. És bonic veure la gent baixar i contenta i cridant. No podem demanar res més, no podem demanar res més. Més que no afluixar. Perquè el dia que baixigues els braços, te'ls tallen. No, els braços han d'estar sempre alçats per a dir, és que existim encara. Existim. Existim i no mos cansarem de dir existim i volem la independència. Unes vegades més fort, unes altres menys forts, d'acord, però estarem al lloc que mos toca. Bueno, jo soc molt optimista i dic, no em vull morir sense veure la independència del meu país. Confio en aconseguir-ho i ara, aquests dies, estic més optimista. Tampoc vull tirar campanes a l'aire, vull dir, que no mos passi com l'1 d'octubre, que van dir, i això ja està fet, i després mos van tallar el coll, no? No mos tallaran el coll esta vegada, però hem de saber dir, estem optimistes, però tampoc cal dir que això ho tenim a l'arcada, això. Vostè, pel que coneix, l'assemblea està forta. Li dic perquè després d'un procés... Bueno, hi ha hagut canvis al capdavant Han hi hagut també alguns canvis territorials, però veig que continuen en molta força, no, l'assemblea? Sí, aguantem. Vull dir, han hi hagut debats dins de l'assemblea, claro que sí, vull donar un puesto que hi ha 75 secretaris nacionals, doncs cada un pot tindre una opinió, jo potser la tinc més de dir, soc capaç de veure les dos costats, alguns potser no, però el que sí que s'han de dir, han hagut dimissions o això, però crec que l'únic mode d'aconseguir és una assemblea forta i aquests partits i aquestes agrupacions que són independentistes, que no es cansin de lluitar, perquè només lluitant després junts, ho aconseguirem. I el dir junts no vull dir fer com a partit, sí, ja agrupats, fent força, és com un castell. Com puja un castell? Pam, pam, poquet a poquet, i a dalt només n'hi ha un, però baix n'hi ha 100, potser, fent força, que és l'important. Recordem, ja per acabar l'entrevista, recapitulant una mica la informació que avui volíem transmetre a través de l'entrevista a la senyora Pepita Boix, que encara són a temps d'inscriure's, d'apuntar-se en aquests autobusos que sortiran de les Terres de l'Ebre, dos a Tortosa, que encara té alguna plaça lliure i que poden anar al mercat a apuntar-se fins aquest divendres. Exacte. Després, si no, contactant amb algú dels telèfons de l'Assemblea Nacional Catalana. També recordar-los que s'està fent un autobús a Amposta i un altre autobús a Flix i que, per tant, aquests autobusos el dia 11 pel matí sortiran cap a Barcelona en una manifestació que els ebrencs faran des de la Ciutat de la Justícia, a l'Hospitalet, fins a la plaça 1 d'octubre, plaça d'Espanya, serà el recorregut que tocarà als ebrencs. És això, eh, Pepita? Exacte, sí, senyor. Un any més, nosaltres li agraïm moltíssim... No, al contrari. ...que hagi vingut a explicar-nos-ho. Jo estic orgullosa de poder vindre aquí a explicar-ho i que la gent s'animi i pugui continuar venint. És la meva lluita, és la meva lluita. I soc tossuda. Com moltes vegades vostè ho dia, segurament sent tossut al final és com s'aconsegueixen les coses. Bueno. Pepita Boix, membre de l'Assemblea Nacional Catalana, moltíssimes gràcies, que tinguin una bona diada, un bon 11 de setembre. Això confiem. I seguirem en atenció com va la manifestació. Moltes gràcies. A vosaltres. I a tots vostès, només en resta un dia més, agrair-los l'atenció que ens han dispensat. Tornem demà a la mateixa hora amb una nova entrevista aquí, a Canal Terres de l'Ebre.